Aquell llibre, Dimonis, són els quaderns dits d'exorcismes de Verdaguer, però això, més que exorcismes, són converses amb el maligne, amb el dimoni, amb molts dimonis diferents que surten en el llibre. I, o sigui, les persones que en teoria estaven posseïdes pels dimonis xerren i Verdaguer punta, pren apunts. I aquí tenim, doncs, de primera mà totes les coses que el dimoni durant un parell o tres d'anys va dir a mossèn Cinto. Jo les he anat comentant i transcrivint.